La Càtedra Govern Obert ha commemorat el Dia Mundial de les Dades Obertes amb una jornada tècnica dirigida a centres educatius en la que han participat 140 estudiants de secundària i 50 estudiants del grau en Ciència de Dades de la UPB. En la jornada s'ha presentat l'informe impulsat des de la càtedra en el qual es fa un mapatge dels projectes desenvolupats en centres educatius que utilitzen dades per al seu desenvolupament. En l'informe se reflexen uns quants projectes de dades molt interessants, de molts tipus, alguns que se dediquen a millorar el que és el col·le, altres a millorar el que seria el barri, perquè de vegades intervenixen aquests projectes diferents agents, pues els veïns del barri, no sé, un centre de majors, comerciants, diferents agents interessats i també altres que serveixen per a millorar el món. Fomentar les capacitats en l'ús de dades és fonamental per animar a participar a la ciutadania en la vida pública i apoderar-la perquè puga ser ciutadania crítica. Per això, la jornada ha generat un espai de trobada. Els estudiants que tenen a continuació van a conèixer algunes dades obertes que estan disponibles a la ciutat de València, en concret de l'Ajuntament de València, i després van a començar a través d'una fitxa se preguntaran, jo, a mi com a alumne o alumna, quines dades m'interessen? Què m'interessa? Quines dades podria prendre per a trobar informació sobre tal cosa o altra cosa? I entonces, quins agents tindrien que col·laborar? Van a començar ja a fer-los a sembrar, no? I emprendre aquests projectes. Posteriorment, l'alumnat del grau en Ciència de Dades participarà en un projecte amb la metodologia Aprenentatge-Servei, desplaçant-se a 4 centres educatius de la ciutat de València, amb els que col·laboraran per ajudar els estudiants de secundària a tirar endavant els seus propis projectes de dades obertes. La Càtedra Govern Obert està impulsada per la Universitat Politècnica de València i la Regidoria de Transparència, Govern Obert i Auditoria Ciutadana de l'Ajuntament de València.